Déu us guard, un diumenge més tinc l'oportunitat de parlar amb vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. L'Evangeli d'avui ens recorda un dia memorable que segur que molts de vosaltres també el recordeu. Era la Quaresma de l'any passat, en el temps en què la pandèmia era més forta, quan tots estàvem confinats a casa nostra, que la televisió ens va regalar les imatges d'una plaça de Sant Pere del Vaticà buida, amb un papa francès que pregava per la pandèmia i per... Quan dic pregava per la pandèmia, vull dir pregava per totes les persones que patien la malaltia, per tots els que lluitaven, per la situació de l'economia, etc. Recordar aquella plaça de Sant Pere amb una escenografia molt ben muntada, el papa totalment sol, i llegint l'Evangeli que avui escoltarem en aquesta litúrgia. L'Evangeli és Jesús es troba enmig dels seus deixebles a la barca, mentrestant que la tormenta fa trontollar la barca. Doncs recordem-ho, diu, tot d'una es va aixecar un gran temporal, les onades es precipitaven dins la barca i l'anaven omplint. El papa va agafar aquesta descripció i la va utilitzar com una metàfora del que ens estava passant en aquell moment. Semblava que la barca de la humanitat s'enfonsés. També els pares de l'Església, comentant aquest evangeli, ja veien que la barca representava l'Església, una barca que enmig del temporal de la història, doncs moltes vegades sembla que tingui que ser engollida per el mar, tingui que naufragar. També nosaltres a vegades hem tingut aquesta sensació de que tot sembla que s'enfonsa. És en aquest moment en què trobem a faltar Jesús. És com diuen els deixebles, Jesús era a popa dormint amb el cap sobre un coixí. Sembla que no li interessi res de tot el que ens està passant. I ells el desperten i li diuen, mestre, no et fa res que ens enfonsem. És la pregària que legítimament tantes vegades han fet. Amb el temps de la pandèmia, mentrestant que hem vist que amics nostres patien en les UBIs dels hospitals o morien i eren enterrats en la soledat. Mentrestant que hem vist que molts negocis s'ensorraven, persones que queien en una gran depressió, que la por d'alguna manera o altra ens ha contaminat a tots nosaltres. És el que el papa representava i pregava ja a la plaça de Sant Pere, enmig d'aquesta soledat, Jesús, on ets? I és aleshores que Jesús es desperta i els diu en l'aigua i en el vent, silenci, calla. Mireu, en l'Antic Testament ho hem vist també a la primera lectura del llibre de Job. El mar era considerat com el lloc en què la traïdoria hi era més gran. Els hi semblava que havien forces demoníaques que dominaven el mar. No coneixien la meteorologia i tot de sobte veien, sobretot en el mar de Galilea i fins i tot en el nostre Mediterrani, que tormentes fortes feien trontollar i feien enfonsar a la gent. És aleshores que Jesús diu silenci i calla. Jesús és Senyor de la creació. Jesús aparentment dorm, però està al nostre costat. Hi ha un fet que m'agradaria que no ens passés desapercebut,
Diu, Jesús era a popa dormint amb el cap sobre un coixí. Ells el desperten i li diuen: Mestre, no et fa res que ens enfonsem. Així que es despertà, va increpar el vent i digué a l'aigua: silenci, i calla. Així que es va aixecar. Aquesta paraula aixecar és la mateixa que utilitzaran en grec els evangelistes per dir que va ressuscitar, que es va aixecar després de la resurrecció. Jesús és enmig nostre. De vegades ens agradaria veure'l més, però hi és. I Jesús encara ens diu: per què sou tan covards? Mireu, la por no és una bona consellera. Poden venir mil i uns dificultats. Vindran moltes coses que no ens agradaran, però Jesús és al nostre costat. Jesús pateja en nosaltres. Jesús no ens deixarà mai sols. La pregària sempre la podrem fer. Jesús, malgrat sembla que dormi, està enmig nostre. I aleshores ens pot increpar amb això. Encara no teniu fe. I aleshores la gran pregunta que es van fer: qui és aquest que fins al vent i l'aigua l'obeeixen? Qui és aquest que és el Senyor de la creació? Qui és aquest que li podem confiar? Mireu, en l'Evangeli de Marc, no ho hem anat seguint perquè hem fet una lectura semicontínua, però anem veient que hi ha diverses qüestions. Al principi, Jesús no és ben acceptat per als seus. Recordeu la sinagoga de Natzaret, recordeu que fins i tot diuen que els seus familiars el venen a buscar perquè diuen que s'ha tornat boig. Jesús és rebutjat, és rebutjat pels mestres i els escribes, però Jesús ens dona una nova família. Qui són el meu pare i la meva mare? Tots aquells que escolten la meva paraula i la porten en pràctica. I Jesús instrueix en els seus deixebles. I els seus deixebles, a mesura que el van coneixent, ara ja no es pregunten per què ensenya, en quina autoritat ho fa. Ara la gran pregunta és: qui és aquest que fins al vent i l'aigua l'obeeixen? Aquesta és la pregunta que nosaltres hem de respondre. Qui és Jesús per tots nosaltres? Ja poden trontollar tot, sabent que Jesús està al nostre costat. Aquest Jesús que en l'Evangeli en la segona lectura, en la carta de Sant Pau als cristians de Corint, diu que l'amor que ens té és un amor que ens obliga a tots nosaltres. Ell va donar la vida per nosaltres. Tots hem mort per tots, però n'hi ha un que ha mort per tots nosaltres. Avui, qui és aquest que ha mort per tots nosaltres? Qui és aquest que mai ens deixa, encara que aparentment sembla que dormi? Qui és aquest que en el temps de la pandèmia li hem pogut resar? Qui és aquest que encomanem els nostres difunts perquè sabem que ell no els deixa? Qui és aquest? Aquest que fins i tot els vents i el mar l'obeeixen. Qui és? Doncs aquest és el motiu de la nostra joia, és el motiu de la nostra salvació. Amics i amigues, que tingueu un bon diumenge.